Els pescadors sitgetans continuen apostant per donar a conèixer el seu ofici i el seu producte. A l'espera de tirar endavant un primer punt de venda de peix al mateix port d'Aigua Dols, la Fira de la Mare de Déu del Carme ha servit per posar sobre la taula un fideuat amb peix propi. Com que ja l'Ajuntament porta un parell d'anys fent-nos aquesta fira marinera i bueno, creiem que com a mínim pues, la confraria pescadors té que vindre representant, que sigui mínimament, i bueno, fem aquest petit tast perquè la gent degusti els productes d'aquí de Sitges, que són els productes que han de gastar, que han de menjar a casa seva. Els hi fem el tastet perquè provin. Fideu en sèpia, musclos, i després tenim llagostins. Tampoc en tenim masses perquè bueno, també és un producte que és car i bueno, entenem que tal com està l'economia és difícil treure aquest producte, però bueno, uns quants llagostins també n'hi ha. I bueno, producte d'aquí, tot és la sípia d'aquí, llagostí d'aquí, amb el brou de les aranyes, les rates, tot és peix que hem agafat nosaltres, hem guardat durant un temps, i amb això farem el halà d'avui. Els mateixos pescadors han elaborat el tast per a 100 persones, amb la il·lusió que el peix de Sitges es conegui més. Cada peix de sopa, pel brou, haurien d'haver uns 20 quilos, de sípia uns 10 quilos, fideus, bueno, fideus, uns 20 quilos posarem també, i els musclos ja han comprat 20 quilos, més o menys. La desena de barques que encara surten a pescar des del port d'Aigua Dols continuen batallant per revaloritzar el seu ofici, basat en la pesca artesanal i ben a prop de la costa.